parem-nos a pensar un moment. Què diferencia, per exemple, una roca d'un arbre o, no sé, un robot d'un ocell? Doncs bé, avui ens submergim precisament en aquesta pregunta, la pregunta fonamental de què significa realment estar viu. Fixem-nos en aquestes dues imatges. Per una banda, hi veiem vitalitat, moviment, acció, oi? I per l'altra, quietud, un silenci gairebé absolut. La diferència sembla evident a simple vista. Però, més enllà del que veiem, quines són aquelles regles, aquelles lleis no escrites que separen el que és viu del que no ho és? Doncs resulta que la vida, en el fons, és una mica com un joc, té les seves pròpies regles, i per poder jugar-hi, per ser considerat viu, cal complir uns requisits. Anem a veure quines són aquestes característiques essencials. I la primera gran diferència, la més fonamental, la trobem a una escala que no podem veure, la microscòpica. És que tota, absolutament tota forma de vida, des del bacteri més petit fins a la balena més gegant, està feta de cèl·lules. Són com els maons de la vida. I la matèria inerta? Doncs senzillament no en té. Ara bé, només amb tenir cèl·lules ja n'hi ha prou? La resposta curta és que no, no n'hi ha prou. Per formar part del club dels éssers vius, un organisme ha de fer certes coses, ha de complir unes funcions bàsiques. Els biòlegs ho anomenen les funcions vitals. I quines són aquestes funcions? Doncs bàsicament són tres. Pensem-hi com una mena de descripció de la feina de qualsevol ser viu. Primer, la nutrició, és a dir, aconseguir energia per viure i créixer. Segon, la relació, o sigui, ser capaç de respondre al que passa al voltant. I tercer, la reproducció, que és clau per crear descendència i que l'espècie continuï. Molt bé, ja tenim les regles del joc clares. Ara, què tal si coneixem els jugadors? Perquè la diversitat de formes de vida que hi ha al nostre planeta és, senzillament, espectacular. I per on comencem? Doncs pel principi de tot, amb el regne més antic i més petit, el de les moneres. Aquí dins hi ha tots els bacteris. I ull, que de vegades hi pensem com a una cosa dolenta, però n'hi ha de tota mena, des dels que ens ajuden a fer un iogurt boníssim fins als que sí ens poden posar malalts. Però tots, absolutament tots, tenen un paper crucial al planeta. Després tenim el regne dels protoctistes. Aquest és un grup fascinant, de veritat. Són sobretot habitants de l'aigua i és un calaix de sastre on trobem de tot. Des d'algues microscòpiques, que són vitals perquè fabriquen gran part de l'oxigen que respirem, fins a protozous, que venen a ser com uns animalons diminuts. Passem ara al regne dels fongs. I no parlem només dels bolets que anem a buscar al bosc. Aquest regne és molt més que això. Són, podríem dir, l'equip de neteja i reciclatge de la natura. La seva feina és descompoure tota la matèria orgànica morta i tornar els nutrients a la terra. Una feina vital. I aquí arribem a un dels grans pilars de la vida al planeta, el regne de les plantes. Són espectaculars. Per què? Perquè són les grans productores, les úniques capaços de fer una cosa gairebé màgica, convertir la llum del sol en aliment, i gràcies a això sostenen pràcticament tota la resta de la vida. I per últim, però no menys important, el nostre regne, el dels animals. Què ens defineix? Doncs que som els consumidors. Ens movem, sentim el nostre entorn i necessitem menjar-nos altres organismes per poder sobreviure. Molt bé, ja hem vist els 5 grans regnes, però el més interessant de tot és que no viven cadascú pel seu compte, aïllats ni de bon tros. Estan tots interconnectats, formant una xarxa increïblement complexa. I ara veurem com funciona precisament aquesta gran connexió. Aquesta xarxa, aquesta comunitat on els éssers vius interactuen entre ells i també amb tot el que no és viu, l'aigua, les roques, l'aire, té un nom: ecosistema. És, per dir-ho d'alguna manera, l'escenari on passa tota l'obra de teatre de la vida. I una cosa molt interessant dels ecosistemes és que no tenen una mida definida. De fet, un ecosistema pot ser una cosa tan immensa i complexa com tota la selva amazònica o una cosa tan petita i aparentment simple com una bassa d'aigua en un bosc. Però tant se val la mida. En tots, absolutament en tots, hi passa el mateix. Hi ha una mena de ball, una dansa perfectament coordinada entre 2 tipus de components. Per una banda, els elements vius, animals, plantes, fungs, bacteris, i per l'altra, els elements inerts, com l'aigua, l'aire, el terra, les roques o la llum del sol. Fins ara hem vist com la vida s'organitza, com flueix de manera natural. Però hi ha un jugador, una espècie que ha entrat al tauler de joc amb una força capaç de canviar les regles. Parlem, és clar, de l'espècie humana. Anem a veure quin ha estat el seu impacte.
Aquí tenim un exemple d'un paisatge natural. Què vol dir natural? Doncs que ha estat modelat únicament per les forces de la natura. El vent, la pluja, els rius, la geologia i, és clar, pels éssers vius que l'habiten. I ara fixem-nos en això. Això és un paisatge transformat, un paisatge on la mà humana ha intervengut de manera massiva per adaptar-lo a les nostres necessitats, per construir ciutats, per crear camps de conreu, per fer carreteres, per extreure recursos. Bé, hem fet un viatge rapidíssim, oi? Hem començat amb una simple cèl·lula i hem acabat parlant de tot el planeta. Què tal si fem un petit resum i destaquem les idees més importants que hem vist? Primera idea clau. La vida està feta de cèl·lules. És la base de tot. I a més, tot ser viu comparteix la mateixa llista de tasques fonamental: nodrir-se, relacionar-se i reproduir-se. Segona idea. A partir d'aquestes regles tan simples, la vida ha explotat en una diversitat de formes absolutament brutal, que per entendre-la millor l'organitzem en aquells 5 grans regnes que hem vist. Tercera, res a la natura viu aïllat. Cap organisme és una illa. Tots estan connectats, interactuant entre ells i amb el món inert que els envolta, creant aquests sistemes que anomenem ecosistemes. I finalment, la quarta idea. Hem vist que l'acció humana ha esdevingut una força transformadora d'escala planetària, una força tan potent que pot redibuixar paisatges sencers i alterar aquests sistemes naturals. Llavors, tot això ens porta a una última reflexió. Ara que entenem una mica millor les regles del joc, els jugadors, les connexions, la pregunta és gairebé obligada. Quin paper decidim jugar, com a espècie, en aquesta xarxa tan complexa i delicada que és la vida?